Soc Antònia Campolongo i porto els últims 5 anys estudiant els factors concomitants digestius que interfereixen en un tractament específic en la malaltia de Parkinson. Em dic Gemma Mas, la major part dels estudis els he dedicat a la prescripció antibiòtica diferida en infeccions respiratòries a l'àmbit de l'atenció primària. Soc la Gemma Berga. Actualment soc infermera de suport a la recerca infermera de l'Hospital de Sant Pau. La meva recerca es centra en la millora en el diagnòstic i tractament precoç de l'infart agut de miocardi. No sé si aquí hi ha una investigadora. Hi ha vegades que les científiques els ajuden a viure i fan pastilles. Sempre té que mirar davant per veure si hi ha una cosa. Sí, la curiositat. Sí, anava a dir la mateixa. Anar a buscar tresors que facin experiments. Troben la cura per aquestes malalties. Però que la infermeria estigui relacionada també amb investigació i no tant amb el tracte directe amb el pacient. Que sí que puc ser científica, Que segueixi la lluita, no? Bàsicament. Que sí.